Hola, nins i nines! Avui som aquí per contar-vos un conte. El conte d'en Patufet. Sí? Anem a per ell. Hola de nou! Molt bé, com vos he dit, anem a contar un conte. El conte d'en Patufet. Nosaltres contarem aquest de l'editorial Convel, de Lluís Ferrer. Sí? Molt bé, però abans ens hem de preparar. Així que... 1, 2, 3. I jo vos vull contar un conte ben polit, que sigui bo d'entendre i que sigui divertit. Pot ser un conte de fades, pot ser un conte de dracs, pot ser hi sortim bruixes, pot ser hi hagi gegants, ulls de mussol, orelles d'elefant i boca de peix petit. Molt bé, anem a pel conte ara que estem preparats. En Patufet era un nen tan petitet, tan petitet, tan petitet, que era igual com un ciuronet, així de petitet. A casa seva vivia amb el seu pare i la seva mare, i per fer totes les coses les havien d'adaptar així com eren petitet, així de petita que eren Patufet. Per exemple, per banyar-lo, havien de banyar a dins una tasseta de cafè al boix. Sabeu que era de petitet, en Patufet? Amb això, que un dia la seva mare estava fent el dinar. La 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 la. Ui, és boníssima aquesta rosset, però m'apareix que li falta un poquet de safrà, va dir la seva mare. En Patufet, que tenia les orelles ben parades, va dir: Ma mare, jo puc anar a cercar safrà? La seva mare li va dir: No, Patufet, no, tu ets molt petitet. I si te passés qualque cosa? No m'ho perdonaria mai. No te'n pots anar tot sol pel carrer. En Patufet no deixava d'insistir. Però, ma mare, jo vull anar a comprar i tu te fa falta un poquet de safrà i jo sé on és la botiga, aniré molt alerta. I saps què faré? Cantaré tot el temps. Així la gent veurà que hi ha qualcú i anirà alerta. Sí. La seva mare va dir: Bé, vinga, i doncs sí, te donaré €1 i el te posa damunt el cap al dus rodant. Ves molt alerta i canta ben fort. Ves-te'n directe a la botiga i torna, no me facis passar pena. En Patufet, més content, va agafar l'euro i va partir cap al carrer. El veig que hi anava de xalest, en Patufet. És aquí que duia l'euro rodant. I anava cantant ben fort. Patim, patam, patum, homes i dones al cadrat. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. La gent mirava per tot arreu, però es pensaven que podia venir de baix. Així en Patufet cantava encara més fort. Patim, patam, patum, homes i dones al cadrat. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. La gent, quan veia aquell ninet amb aquell euro que el duia rodant, feia un bot cap endarrere. No fos cosa el trepitjassen. En Patufet cantava de cada vegada més fort. Patim, patam, patum, homes i dones al cadrat. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Així va ser com en Patufet va arribar a la botiga.
i va cridar: Hola, botiguer! Hola, som en Patufet! Hola, que hi ha qualcú? I el botiguer va mirar per tot. No veia ningú. En Patufet va tornar a dir: Botiguer, som aquí baix, som en Patufet! El botiguer va mirar per avall i va dir: Hola, Patufet, no te veiem lo petitet que ets. I què fas tot solet? En Patufet li va dir: És que la meva mamà li feia falta un poquet de safrà. I claro, tenia l'arròs en el foc i si l'hagués aturat s'hagués estovat. I jo li he dit que podria anar a comprar un poquet de safrà. El botiguer li va dir: m'apareix molt bé. Què en vols tu? El Patufet li va dir: 1 euro de safrà. Així va ser com el botiguer li va donar 1 euro de safrà. El veus aquí? Que li va donar en Patufet el safrà i el se va posar a damunt del caparrí. El botiguer li va dir: Adeu, Patufet, vés alerta pel carrer, no fos cosa de trepitjassen. I en Patufet: No, jo cant ben fort i així me senten i me veuen i no me trepitgen. En Patufet va partir cap a casa seva, manades desfetes, cantant la cançó. Patim, patam, patum, homes i dones al cadret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Ben fort! Patim, patam, patum, homes i dones al cadret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Així va arribar a casa seva. Quan va ser a casa seva, la seva mare va estar molt contenta i li va dir: Molt bé, Patufet! Has estat molt valent. Ara posaré aquesta miqueta de safrà que m'has duit i et segur que l'arròs sortirà boníssim. Va posar el safrà, el va tastar. Quin arròs més bo! Au, vinga, Patufet. Anem a estendre la roba i anirem a veure el teu pare, que està a fora vila i et segur que tindrà una ganada, perquè ja és ben hora de dinar. Au, vinga, mos convé fer molta de via. Amb això, que mentre la seva mare estava estenent la roba, el Patufet, el veus aquí? Li deia: Però, mamà, i que no li puc dur jo en el dinar, en el papà? Jo ho he fet tan bé per anar a la botiga. I la mamà li va dir: No, Patufet, perquè per fora vila hi ha molt d'animals i jo pas una penada. No. Però en Patufet, el veus, bé insistia: Per favor, mamà, que jo me'n vull anar a dur dinar en el papà. Però la mamà li diu: No. A més, la cistelleta pesa massa, perquè li han posat un poquet de rosset, un poquet d'aigua, un pa i una poma. No podràs en tot. Però en Patufet venga a insistir. Mamà, per favor. I la mamà què va fer? Li va dir: Bé, però jo miraré per la finestra a veure si arribes bé. Perquè no ho sé jo, per fora vila. En Patufet va estar més content. Va agafar la canestreta i se la va posar damunt el caparrí. El veus? I va anar camí cap a fora vila a dur-li dinar al seu papà. Amb això que pel camí hi havia molt d'animals. Hi havia ovelles, hi havia conills, hi havia vaques, hi havia bous. I en Patufet cantava ben fort la seva cançó. Patim, patam, patum, homes i dones al cadret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones al cadret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Així va ser com en Patufet caminaràs, com
començava a arribar a fora vila. Però, què va passar? Clim, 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 clim. Va començar a ploure. En Patufa s'estava banyant i va decidir amalletzar a davall una fulleta de col, ell i la cistelleta, esperar que passat la pluja. Però el que no s'havia donat compte que per allà hi havia un bou amb una llana que s'ho menjava tot fora mirar si hi havia qualque cosa o no, tot d'una bocinada. Aquell bou, què va fer? Se'n va anar a la col, allà on s'havia amallat un patufet de la pluja i se va menjar la col, en patufet, i la cistelleta en tot el menjar, tot li va anar a dins la panxa. Fora pegar una rovegada, tot d'un cop, per endins. Ai, ai, ai. Amb això, que el papa va pensar, ui, que s'estorba de dur-me el dinar avui. No hi comença a ploure. Aniré a veure si ha passat qualque cosa. Amb això, que quan el papa va arribar a casa seva, i li va demanar a la mamà, i avui no hi ha dinar? La mamà va dir, i que m'ha arribat en patufet? No, i te duies dinar en patufet? No, jo l'he vist per la finestra i anava per bon camí. I el papa li va dir, no ha arribat ningú. I la mamà, ai, Déu meu, i li deu passar qualque cosa? Ai, anem a cercar-lo, fer via. I el papa, bé, no passis pena, el trobarem, no passis pena. Amb això que varen partir a cridar, Patufet, a on ets? Patufet, a on ets? Ben fort cridaven, vinga, cridant ben fort, Patufet, a on ets? Patufet, a on ets? Amb això, que en Patufet va sentir que el seu papà i la seva mamà el cridaven i va dir tot d'una, ai, vinga, jo també els he de cridar perquè així sabran on som i podré sortir. Amb això, que va començar a dir de dins la panxa del bou. Som dins la panxa del bou que no hi neva ni plou. El papà i la mamà varen sentir una baveta de fons i varen tornar a cridar, Patufet, a on ets? I en Patufet, ben fort, som dins la panxa del bou, que no hi neva ni plau. I el papà i la mamà, això m'apareix que ve de la panxa del bou, m'han tornat a cridar en Patufet, Patufet, a on ets? I en Patufet, fart, ho veus, de dins la panxa del bou, som dins la panxa del bou, que no hi neva ni plau. Amb això, que el papà i la mamà van dir, sí, a dins la panxa del bou. Com ho poden fer, això? Com ho poden fer? Ja ho sé. Van dir tots dos, li donarem molt de menjar en el bou. I així, en Patufet, potser sortirà quan el bou faci un pet. I així van decidir fer-ho. Li varen partir a donar molt de menjar en el bou, ho veus? Li varen donar fulles de col, fulles d'enciam, pomes, peres, li varen donar de tot. Un poquet d'aigua, perquè tot li passava ben passat, ho veus? Fulles de tota aquesta herba, de tot li varen donar. Així que quan el bou va estar ben ple, què va fer? Un bon pet! I amb aquest pet, què va fer? Va sortir un patufet! Fiu! El veus en Patufet, el veus damunt que va. El papà, ai, ara t'agafaré! I el va agafar.
Sí. Tanta de sort que el va agafar perquè era tan petitet. I així va ser com en Patufet va tornar a estar amb el seu papà i la seva mamà. Van tornar a estar tots tres plegats. I en Patufet li va dir a la seva mamà: per mi sí que seré un poc petit per fer segons què, però hi ha altres coses que sí que puc fer perquè ja som gran. Ah, que sí, mamà? I la mamà li va dir: sí, hi ha unes coses que pot fer, però n'hi ha unes altres que encara és massa petitet. Cada cosa en el seu temps. Així va ser com en Patufet va entendre que encara era petit per fer segons què. Així que, conte contat, conte acabat. Si us ha agradat, fica de mans! Espero que us hagi agradat molt. Una besada. Mua!